La justícia! Yale House, tots a la presó! Sort que em faig major i dic, si no posa musiquetes m'ador. Senyores i senyors, el jutge que li va donar el cas de don Francisco Camps, ahí tampoc està la foto, però és el jutge Juan Luis de la Rúa. Mireu-lo així, que té una piga ahí. No l'heu vist mai? Li diuen Juan Luis de la Rúa, però li podrien dir Juan Luis de la Piga. Perquè té una piga ahí, gran aixina, que dius, hòstia. Podrien dir de la piga i de la figa satia. Juan Luis de la Piga de la Figa Satía. Hola, me llamo Juan Luis de la Piga, no, de la Figa Satía. Ah. ¿Qué tal, don Juan Luis de la Piga y de la Figa Satía? ¿Qué tal de la Figa? No, de la Piga. Ah, de la Piga. De la Piga. No, de la Piga. No te'n vagis, si ara me lo va. De la Piga de la Figa Satía. Oh, de la Piga. Venga, vamos a llamar a la familia la Piga de la Figa Satía. Molt bé. Si no, podria passar-me jo tota la nit. Però la gent diu, doncs no han vingut a veure això. Doncs mos havien dit que això era un sainet i no és un sainet. És distragut, però no és bonico. El jutge de la Rúa, mireu-lo, perquè jo ho vaig investigar, el jutge de la Rúa va donar el cas. Resulta, això és el que la gent no sap, la majoria del poble no sap que el jutge de la Rúa resulta que era íntim amic de Francisco Camps. Oh, però íntim. Això que dius? Íntim! Això que dius, íntim! Això que dius, xica! Quina casualitat! Pues el de la Rúa i el Francisco Camps eren íntim amics, però això que dius, merda i cul! Enteneu tots el concepte, no? Merda i cul, doncs això, però apegaets, com la merda i com el cul, Això quan la merda se te queda pegar i... Xica, a veure, això, n'hi ha voltes que el cagalló se te queda... No, anem a veure. Això que dius, n'hi ha voltes, jo és que tinc el pèl del cul, el tinc llarg. Ja l'heu vist, a que sí? I a voltes la merda dius, ai, això que dius, hòstia puta! Que dius, no s'acaba, dius, mira que gastes paper, però no hi ha manera. Això que pareixia, dius, hòstia puta, això que dius, merda i cul. Això que dius, hòstia. Això que dius, va. Això que dius, ja em dutxaré. Estiu i per matar-me. Publi d'Alcoi, anem a veure el jutge de la Rúa, i això és una imatge impactant, Això seria la meva foto dedicada a la justícia. Amb la toga tota lluenta de jutge, es va posar a analitzar el cas i va dir, la piga, això és la piga, La piga va fer... Té una piga que fa... El jutge de la Rúa, de la piga, de la figa satia, va dir, bueno, pues nada, esto del presidente, estos son unos regalos. Esto de los trajes, esto no es nada, esto se puede considerar regalos. I va dir, así que el caso queda sobreseído. El jutge va dir això. El caso queda sobreseído. I després, perdoneu, què és el que jo he investigat? Va fer això, i portava la toga, va fer flaca. Això és de veres. No és bonico de veure, però és de veres. Ho dic en sèrio. Ho he investigat. Després la va posar així.
Després li va agarrar la capota i... Això és de veure. Després li va agarrar els ous. Senyora, mirem. Li va agarrar els ous a Francisc. Això quan xuples un ou, què fa? Després va fer... Això és un pelo de polla de presidente. I després va fer... I ja per acabar amb la toga tota lluenta va fer... Mentre el Camps li deia... A ti también te quiero un huevo! I amb esta cotxina dono per tancat el meu homenatge a la justícia espanyola. Moltes gràcies.